Nova acció de la plataforma d'afectats per la hipoteca per aturar un altre intent de desnonament a la nostra ciutat. L'entitat s'ha concentrat a l'oficina del Banc Santander de l'Avinguda Jaume I. Necessitaven una persona de referència al banc amb qui poder negociar, el que s'anomena un recuperador de deutes. Un cop a dins de l'oficina s'ha confirmat que s'havia aconseguit una treva uns mesos més perquè Juan Antonio Cabezas pugui quedar-se al pis que va ocupar fa un any al carrer Pintor Borrassà, al barri de Sant Pere Nord. Cabezas, de 54 anys, és un autònom que va perdre la seva empresa quan va esclatar la crisi. Ha patit 4 infarts i ara no pot treballar. Amb la seva pensió s'ha vist obligat a ocupar. La mobilització d'aquest dimecres suposa un respir, però no una solució. Estoy contento por hoy, pero entiendo que esto es una lucha que no acaba aquí, porque simplemente hemos parado el desahucio, pero esto no es la solución para los problemas de la gente. O sea, creemos que es así, de que las administraciones se tendrían que preocupar mucho más de todos estos temas, ¿no? Ser mucho más rápidos en dar soluciones a los problemas de la gente. Es un poco frustrante de que no ni ayuntamiento ni nada hagan nada respecto a lo que hay en la ciudad de Terrassa. Perquè l'Ajuntament, avui mateix, que tenim un desnonament, hauria d'estar aquí. Un representant de l'Ajuntament, si és realment que està pendent dels problemes dels ciutadans, hauria d'estar aquí reivindicant el que nosaltres estem reivindicant, que es canviï la llei i que això no pot ser, no podem continuar així tota la vida. I aquest és l'objectiu que us deia abans, la part que pretenc és canviar la llei perquè això no es produeixi. Penseu que aquí a Terrassa només cada dia n'hi ha 3 desnonaments. La PA demana més implicació de l'Ajuntament i de la resta d'administracions en aquest problema que qualifiquen d'emergència habitacional.